sóc la Leo, la Ravalnauta. I visc aquí, a la Biblioteca Sant Pau, Santa Creu. Aquesta d'aquí és la meva porta. Una porta secreta i misteriosa. A través d'aquesta porta viatjo per totes les biblioteques del món. Un túnel secret està just darrere. I així, màgicament, puc llegir llibres de tot arreu. Poso els llibres millors dins d'aquesta maleta i després me'n vaig pels casals, els esplais i les associacions del Raval i els explico. El projecte de la xarxa de lectura del Raval és un projecte que sorgeix ara fa uns 3 anys aproximadament per fomentar el gust de la lectura a nens, a joves i adolescents del barri del Raval, donat que es va veure mitjançant un diagnòstic que es va fer el 2005 aproximadament, es va veure que els nens, infants, joves del Raval no llegien. Es va decidir formar una xarxa formada per diferents casals del barri, sobretot, i biblioteques, les 2 biblioteques del barri, gent voluntària i recentment també AMPAs de les escoles, treballar conjuntament i formar projectes comunitaris per poder fer alguna cosa al respecte. Es va decidir formar un personatge màgic, crear un personatge màgic, i va néixer la Leo. La Leo és una ravalnauta, una bibliotecària així màgica que va per diferents biblioteques del món i arriba als casals de repent per sorpresa per explicar històries. Però no són històries qualsevol, sinó que són històries que ja els nens porten treballant prèviament mitjançant els educadors i els monitors del casal i mitjançant diferents visites a les biblioteques. Poden fer servir una bústia, que és la bústia de la Leo, on deixen cartes i li expliquen històries de la Leo. Es comunica amb ella, així que de tal manera quan la Leo arriba al casal els nens ja han tingut un previ, i han pogut agafar llibres i poder connectar amb la lectura. El que s'intenta sobretot en aquest programa és crear aquest vincle a aquestes edats petites, aquest vincle amb la lectura, que els nens i nenes del barri arribin a estimar la lectura a aquestes edats, de manera que quan siguin més grans ja tinguin l'hàbit adquirit. La Fundació Tot Raval porta 7 anys al barri del Raval posant en pràctica un treball comunitari. És a dir, la manera de treballar de la Fundació és juntar aquestes iniciatives per optimitzar els recursos, per treballar conjuntament, per fer propostes participatives, per treballar d'una altra manera. Estem en un barri on hi ha molts recursos, el barri del Raval, però a la vegada hi ha molta problemàtica social. Llavors es tracta de crear camins conjunts per aconseguir solucions a aquestes problemàtiques.